Una cinquantena de persones s'han concentrat aquest dimecres al matí a les portes de la manresana Montserveis per denunciar les irregularitats laborals de l'empresa, que va ser multada l'octubre passat per Inspecció i Treball per tenir 52 treballadores sense contracte ni alta a la Seguretat Social. Des de la Confederació General del Treball, convocants de la protesta, afirmen que a hores d'ara hi hauria com a mínim una vintena de casos més entre les delegacions de Manresa i Berga. A banda de les denúncies laborals, la Fiscalia Provincial de Barcelona ha interposat una denúncia contra el propietari de Montserveis per vulneració de drets laborals de les seves treballadores. Avui estem fent una protesta junt a la CGT del Berguedà amb el suport de la CGT Manresa i de les CGTs d'arreu de Catalunya i de l'ESPAS i de diferents associacions i col·lectius de Manresa per denunciar a l'empresa Montserveis i la gent que ho porta que tenen moltíssimes treballadores, desenes de treballadores en negre, totalment explotades, tal com Treball va confirmar arrel d'una inspecció de treball que vam posar, una denúncia, i que segueixen fent. Nosaltres hem seguit posant denúncies, però com que no tot ha de ser la part jurídica, volem que la gent en prengui consciència, sàpiga el que aquesta empresa i segurament d'altres fan amb les dones, principalment dones, sense papers, que tenen explotades, cuidant les nostres persones grans, les nostres persones malaltes. A banda de la CGT, membres de diferents col·lectius, com ara la PA i Acció Lila, es van voler sumar a la protesta. Amb crits, pancartes i cartells, van denunciar l'explotació laboral de l'empresa. D'una banda, les protestes les continuarem perquè ningú pugui dir que no sap amb qui treballa, amb quina empresa treballa, sigui Montserveis o qualsevol altra. Penso que la gent hem de prendre consciència de si hem d'encarregar una feina que ens cuidin una persona gran a casa, en quines condicions reals està aquesta treballadora. I també les judicials que estem assumint totes, tant laborals com penals. Estem presentant totes les il·legalitats que coneixem, les denunciem. Montserveis ofereix assistència personal domiciliària al Berguedà i al Bages. La protesta també ha servit per exigir la readmissió de la seva delegada sindical a l'empresa, que ha estat recentment acomiadada. Des de la CGT diuen que denunciaran tots els casos de treballadores irregulars que els hi arriben, tant de Montserveis com d'altres empreses del sector. I és que, segons ha explicat el mateix representant sindical, el cas de Montserveis ha anat lligat a un increment de les consultes de les treballadores del sector.